benvinguts a una nova edició de la Taula Cívica Vallès Oriental Televisió. Continuem amb aquestes entrevistes que tenen el punt de mira a Europa per analitzar, per conèixer opinions, per tenir nous coneixements sobre la Unió en aquesta campanya electoral de les eleccions europees. I avui ens acompanya Jordi Planas, és professor d'universitat, historiador. Benvingut, Jordi, gràcies per acompanyar-nos. I a més, amb una gran mobilitat per dins de les fronteres europees, perquè ara mig vius aquí, mig vius a França. Intentarem esbrinar amb el Jordi Planas quines són les claus històriques que ens han portat a la Unió Europea tal com és avui. La Unió Europea comença als anys 50 amb una sèrie de tractats, bàsicament primer industrials, econòmics, el tema de l'acer i del carbó, i es consolida ja el 1993 amb el Tractat de Maastricht, en què ja és la Unió Europea tal com la coneixem avui, amb menys estats membres, això sí, I amb dos objectius, si ens informem amb dos objectius, quan es crea la Unió, pau i prosperitat, dos objectius que semblen plenament consolidats, però que si ens ho mirem amb lupa potser no estan tan consolidats. Per exemple, el tema de la prosperitat. Prosperitat avui en dia no sé si es pot dir que en tinguem a la Unió Europea o en tot cas no per tothom. No sé en tot cas si amb l'objectiu que es tenia quan es va formar la Unió de tenir una prosperitat com la que hi ha avui en dia. En aquest aspecte, creus que està consolidada la Unió Europea en l'aspecte econòmic i de prosperitat? Jo diria que la Unió Europea és un procés, És un procés, com molt bé has dit tu, que comença amb una orientació més econòmica, que és segurament la fonamental, però que arrenca d'uns fracassos molt grans a Europa, amb la Primera i després amb la Segona Guerra Mundial, i que, per tant, aquest objectiu de la pau és fonamental, Però jo diria que estem en un procés que han anat fent avenços, que jo diria que potser des de fa uns quants anys s'ha avançat menys del que seria d'esperar i potser el símptoma més clar ha estat la crisi financera i les dificultats per reaccionar davant d'aquesta crisi financera. En aquest sentit, s'ha vist que de consolidada la Unió Europea no ho estava, com a mínim des del punt de vista financer, clarament no ho està. Ara bé, no hem de perdre de vista que Europa segueix sent, amb tots els problemes i evidentment la prosperitat no és per tothom i no és a tots els països, totes les regions europees per igual, però si ho mirem en el context mundial, Europa segueix sent una àrea del món on es viu molt bé, on és de les zones més desenvolupades econòmicament, també socialment i jo diria també políticament, amb una esfera de llibertat encomiable. Si això durarà més, durarà menys, si això es consolidarà, avançarà o no, això el temps ho ha de dir, perquè, com deies al començament, això és un procés històric. I està clar que ara estem amb un cert impàs i aquestes eleccions europees veurem què ens deparen, perquè també s'anuncia un augment molt important dels partits més populistes i menys proeuropeus, o sigui, menys per avançar en la integració europea. Ara en parlarem d'això. Per tant, si és un procés que encara està obert i que, per tant, està evolucionant, consolidat, potser en algunes àrees, però encara està obert. Aleshores, aquestes eleccions, amb això que ens deies ara mateix, i si no va bé, encara Europa haurà de demostrar encara més coses, no? És a dir, perquè sembla que els partits hi creuen, els països hi creuen o no hi creuen. Es donen casos com a Noruega, per exemple, que hi volen entrar però després la societat vota que no, no? Sí. Jo diria que hi ha dos temes en els que s'ha d'avançar decididament si es volen tenir els instruments, si es vol consolidar aquesta Unió Europea i es volen tenir els instruments polítics per resoldre problemes com el que ens trobem encara amb la crisi. Un és el sector financer. Tenim
una moneda única, però no tenim un únic tresor, no tenim una única política econòmica, financera. Aquí, diguem, estem a mig camí i hi hauria algunes veus que dirien hem de fer un pas enrere i altres que dirien el contrari, no? Jo mateix diria el contrari, hem de fer més aviat un pas endavant, no? Però si ens quedem a mig camí tindrem problemes. Perquè és com si fos una mica com la democràcia, no? Que és el menys dolent, no? Potser no és l'ideal, però seria el menys dolent del que coneixem, no? Estar units. Sí, però tot és perfectible, tot és millorable, no? Jo deia dos aspectes. Un seria aquest, diguem, els instruments de política econòmica financera, que cal avançar decididament i si no ho passarem malament, i ho passarem especialment malament en els països del sud, i a Espanya en concret. I llavors hi ha un altre problema, i és que els instruments democràtics també han de millorar. O sigui, la percepció que té la gent és que realment no decideix, que les polítiques es marquen des d'Europa, en concret doncs, des de Frankfurt o des d'Alemanya, i que aquí no hi ha realment una democràcia. Llavors aquests partits populistes que estan creixent, aquests precisament es basen en aquesta idea per dir s'ha de tirar enrere, s'han de defensar més polítiques nacionals, no? I defensar polítiques nacionals vol dir no avançar en la integració europea, no? Per tant, aquí tenim dos esculls a vèncer i, evidentment, els resultats d'aquestes eleccions diran alguna cosa, no vol dir que sigui decisiu, però diran alguna cosa d'això, de si es pot avançar més perquè hi ha realment una majoria de ciutadans que hi aposta, o sigui que hi ha un recolzament social a avançar en la integració europea, o si pel contrari es frenarà més, que ja s'ha frenat, el procés d'integració europea. I quan parles de partits populistes, parles de partits d'ultradreta, com per exemple el partit de Marine Le Pen a França? Per exemple. Per exemple, i també partits d'ultraesquerra, també, no? Que, evidentment, a la mesura que hi ha països, doncs Grècia, sense anar més lluny, que es veuen amb les mans lligades per afrontar una crisi d'aquesta dimensió, llavors hi ha també veus des de l'esquerra de dir no ens convé l'euro, no ens convé la integració europea, no? I aquests partits creus que els anirà bé? El Front Nacional a França ja li va anar bé en les últimes eleccions. La gent segueix o quan han vist que pujaven de vots han tingut por i estan reculant? No, les eleccions europees tenen aquesta particularitat de que s'entenen com unes eleccions potser una mica secundàries, que no es decideix a curt termini gran cosa, i precisament són eleccions en què aquests vots de protesta contra els governs nacionals, doncs precisament s'entén que té poc cost i són votacions en què hi ha un cert auge d'aquests partits, no? Per tant, és previsible que aquests vots de protesta augmentin. Caldrà veure fins a quin punt. Des del punt de vista històric, veus possible? Creus que seria un escenari a tenir en compte que es dissolgui la Unió Europea o que es transformi en alguna cosa bastant diferent del que és ara? De transformar-se sí, dissoldre's jo no contemplo aquesta possibilitat. Fa uns quants mesos, quan l'euro estava tan en qüestió, feia pensar que potser sí que el que era la moneda única no s'acabaria de consolidar. Jo crec que ara, en aquest moment, no està tan en qüestió com estava. Però insisteixo que això també és un procés i caldrà veure com es poden afrontar els problemes que ens anirem trobant i quines solucions es donaran.
I el nivell de participació fora de Catalunya i Espanya, per exemple, a França ens deies eleccions secundàries, una espècie de laboratori, hi ha gent que s'atreveix amb coses que potser no s'atreviria en unes legislatives o en unes locals, però el nivell de participació és elevat o és baix? És més o menys com aquí, que és molt baix? Sí, no són unes eleccions enteses com unes eleccions principals, ni molt menys, no? I s'aprofiten per un vot de protesta, però que també és un vot de protesta que s'ha d'escoltar perquè és un vot de protesta contra les institucions europees, també. I en la mesura que no s'avanci amb la democratització, en el sentit de fer les institucions europees més properes al ciutadà, és un vot de protesta clarament legítim. Jo diria que aquí segurament aquests partits contestataris l'encerten amb el diagnòstic, diguem, falta democràcia aquí, però en canvi s'equivoquen totalment en la solució, no? Que és dir, anem a fer polítiques més d'àmbit nacional, més proteccionistes, menys d'integració europea. L'altre dia amb la Montserrat Pons aquí mateix dèiem decepció i ha causat decepció la Unió i falta de transparència, una mica el que ens estàs dient tu ara, no? Aquesta aproximació al ciutadà, però també transparència perquè sapiguem, perquè coneguem. No sé si fora d'aquí hi ha més coneixement de les institucions i del seu funcionament que aquí a Catalunya i a l'estat espanyol, en què realment molta gent es perd entre Parlament, Comissió, Consell. No sé si hi ha més coneixement, si es dona més informació també als ciutadans per part dels mitjans o de les institucions. Aquest any per primera vegada es pot votar el president de la comissió, no? Això és una cosa... Sí, això és un avenç, això. Jo no diria que aquí a Catalunya i a Espanya hi ha menys coneixement de les institucions europees. Potser el contrari, Aquí a Espanya, com que venim d'aquesta herència del franquisme, amb l'aïllament respecte a Europa, precisament Europa s'ha vist sempre amb molt bons ulls i aquí a Catalunya claríssimament, no? De manera que potser hi ha un sentiment més europeista aquí, potser que a França, sent un dels principals països fundadors i de més pes polític i econòmic de la Unió Europea. Però potser li veuen més els defectes, Més coses. Ara ens parlaves d'aquest paper que juga Alemanya, que també es veu com si es decidissin moltes coses, es decidissin al Parlament alemany, no? Això a França també hi ha aquesta sensació, o en ser un país d'aquests que ens deies fundador, potser que se sent més fort, potser que un estat espanyol, i que reivindica més el seu paper capdavanter, això, aquesta relació com es viu i com es veu allà? Jo crec que ara a França es veu una decepció molt gran amb el nou president, el François Hollande, però segurament una decepció que és comuna a tota la socialdemocràcia europea, no? Que semblava que la carta del president francès era dir anem a fer aquí un contrabalanç a aquesta política tan clara d'austeritat d'Alemanya, no? A l'hora de la veritat, el que s'ha vist aquí és que aquest contrapès no hi ha estat. O sigui, França aquí no té la força política per fer aquest contrapès i per fer unes polítiques socialdemòcrates que clarament es diferenciïn de les que demana Alemanya i altres països del nord d'Europa, no? O sigui que jo crec que a França això s'acusa, i diria que s'acusa no només a França, Jo crec que, esclar, si anem repassant lideratges en la socialdemocràcia europea no abunden, no? No, en aquests moments no. I temes de campanya, lemes de partit, giren al voltant de l'austeritat o en què se centren? Sí, jo diria que hi ha una mica aquest més Europa i menys Europa com a línia divisòria, no? O sigui, més avançar
Jo crec que aquí també seria injust dir que no s'ha avançat, o sigui, el que passa que amb les institucions europees tot és lentíssim, no? Però jo crec que hi ha algunes coses ja més ben enfocades del que estaven fa uns mesos, i segurament a França també hi ha jugat aquí, Però aquesta renovació, sobre aquest tema de falta de transparència, falta d'agilitat, falta de proximitat, realment per què no s'afronta directament per part de les institucions europees? Perquè això és conegut i és una gran assignatura pendent. Tan difícil és afrontar això? Bueno, clarament perquè hi ha resistències de cada un dels països membres, no? O sigui, les cessions de sobirania són costosíssimes. Europa, per molt europeistes que siguem, Europa segueix sent una comunitat de països molt diversos i que es defensa gelosament aquestes diferències, no? O sigui, realment hi ha unes resistències molt grans. Si afegim que potser no hi ha els lideratges que hi havien hagut fa uns anys i que van empènyer. Tenim un altre escull aquí, no? I és que s'ha fet una opció per integrar molt ràpidament tota una sèrie de països d'Europa de l'Est. Aquesta era una de les opcions, no? I digerir això també està costant molt, no? Clar, encara es noten més les diferències entre països, no? Exactament. El que està clar és que no estem, a diferència dels Estats Units d'Amèrica, no estem en uns Estats Units d'Europa. Són una sèrie d'estats, cada un amb les seves singularitats, llengües diferents, cultures diferents, i per tant no és fàcil avançar enmig d'una crisi molt forta, fortíssima. O sigui, si em demanes la perspectiva de l'historiador, doncs t'hauré de dir que no hi ha una crisi com la que hi ha avui a Europa des dels anys 30. O sigui que des d'abans de la Segona Guerra Mundial, des d'abans de la creació d'Europa. Per tant, aquí sí que s'ha topat amb una prova de foc, no? I com penses que ho està gestionant aquesta gran crisi, primera gran crisi de la seva història, la Unió? Home, no s'ha fet de manera exemplar, diem, no s'ha fet de manera exemplar. Jo diria per una imprevisió bastant gran del que representava la moneda única. Doncs aquí també segurament hi havia una falta d'experiència, però al trobar-nos amb una moneda única sense unes polítiques econòmiques i sobretot financeres i bancàries no prou coordinades, hem patit molt més del que seria previsible. I això complica molt més tot aquest procés d'integració europea, perquè ha magnificat les diferències i ara clarament hi ha unes situacions molt diverses entre les economies del nord i les economies del sud i, per tant, unes resistències molt més fortes al procés d'integració. Anem a altres temes de campanya. El tema del dret a decidir, el tema de la sobirania de Catalunya, que aquí, òbviament, és un tema de campanya diari. Se'n parla fora d'aquí? Home, França no és el país que pugui tenir una recepció, diguem, més... que es pugui rebre amb més simpatia un procés com aquest, no? És un país molt centralista, s'entén molt poc, s'entén molt malament. Jo penso que s'entén molt poc primer perquè França és un país molt centralista, tot el tema del català, diguem, a la Catalunya Nord és una cosa absolutament que ni coneixen els francesos del nord.
També hi ha un altre factor, i és que a França hi ha un estat molt protector, i un estat que té un paper molt gran, no? Clar, aquí a Catalunya potser una de les crítiques principals que fem a l'Estat i que explica bona part també tot aquest procés de dir prou i la solució que s'acaba veient és la independència, perquè tenim un estat que realment no ens protegeix, no té cap mena de complicitat amb els nostres projectes. Clar, a França l'Estat funciona, l'Estat té un paper molt més gran, no? Llavors, des d'aquest punt de vista, tampoc s'entén una regió d'un país que digui no, és que no ens interessa aquest estat, no? Però la situació es coneix, el procés es coneix. Sí, es coneix, els sorprèn moltíssim, els sorprèn, et pregunten, però no ho acaben d'entendre. No ho acaben d'entendre perquè no veuen cap similitud amb el que es podrien trobar a França. I tampoc ho veuen massa amb simpatia. O sigui, ara tenim un primer ministre que és d'origen català, no? Però jo crec que ens equivocaríem bastant si pensem que ell ha d'aportar una visió diferent aquí, no? És la visió del que està molt orgullós de ser francès, que està molt orgullós d'arribar a ser primer ministre havent nascut fora de França. Realment això és una cosa també a tenir en compte, no? O sigui, la capacitat d'integració a França, Sarkozy, després L'alcaldessa de París, que també és espanyola. Alcaldessa de París, és a dir, aquí, i llavors tenen molt clar això, no? Els valors de la cosa pública, de l'Estat, no? De lo que és l'administració francesa, no? Per tant, jo crec que això també els dificulta una mica a l'entendre això, no? Per altra banda, clar, tenen tants problemes que ara què els expliquem aquí, no? Llavors ells una mica diu, bueno, quan hi hagi algú que vagi en sèrio ja ens hi fixarem, però de moment els sembla una mica foc d'encenalls. Et convido que vinguis un cop celebrades les eleccions perquè analitzem de nou el resultat en clau de futur, a veure quin significat li podem trobar. Moltes gràcies, Jordi, per haver vingut a Vallès Oriental Televisió i fins la pròxima. Gràcies a vosaltres.